tindrà uns 2 km de llargada, amb un desnivell de 450 metres negatius, que combinen zones artificials treballades amb màquines amb zones naturals, ¿vale? Perquè els corredors puguin gaudir del circuit. També com a novetat, l'arribada serà a la mateixa carretera on està la motriu del telecadira de Cubil, a la zona de Fontanals. Es farà un pont artificial, ¿vale? Perquè els cotxes puguin passar per sota i la cursa als corredors passin per sobre i arribaran allà a la meta a la mateixa carretera.